Des de 1927 es té constància de la pràctica d'activitats atlètiques a Calella. L'afició reneix oficialment a partir de 1944 mitjançant el Frente de Juventudes, una etapa victoriosa on finalment es dissoldrà l'equip. Al 1964 es construirien les primeres pistes de la ciutat de mà de Quirze Aranyó i el Club d'Atletisme Calella. L'actual president del Club d'Atletisme és en Manel Vicente i Riba, que porta a càrrec d'aquesta entitat esportiva des del 2002. El club treballa per la promoció i la pràctica de l'atletisme i l'activitat física en general. Amb els anys s'ha convertit en un referent comarcal i en un motor organitzatiu en l'àmbit competitiu català. Està registrat al Consell Català de l'Esport de la Generalitat, adherit a la Federació Catalana d'Atletisme i la Real Federación Española de Atletismo, i des del 2004 forma part de la Comissió de Clubs de la Federació Catalana. A més, el club disposa de diversos rècords en diverses categories. És el cas de David Beltrán Vela, amb una marca de 02-48-34 a la inauguració de la remodelació de l'estadi d'atletisme de Mataró en categoria sènior masculí, o com la veterana Esther Tomàs Sánchez, que acumula diversos rècords, com l'ha aconseguit l'abril d'aquest any a la primera jornada de Lliga Catalana de Clubs amb una marca de 05-13-3.